Terrassa estrenarà una fira d'orientació en formació professional. Serà els propers 28 i 29 d'abril al recinte firal i comptarà amb 47 estants on hi seran presents centres educatius públics, concertats i privats, universitats, centres per l'ocupació, empreses i gremis. S'ha anunciat en el plenari del Consell de l'FP. Bona nit. Fins al 3 de maig, el Museu de la Ciència acull l'exposició de les 4 dècades d'història de ferrocarrils de la Generalitat. Bàsicament són plafons farcits de fotografies que van fer història, com les primeres locomotores, les mobilitzacions populars per evitar el tancament de les línies a finals dels 70, el viatge inaugural amb el president Tarradellas o el trasllat pel centre de Barcelona de la primera unitat de la sèrie 111, tota una revolució a l'època perquè el blanc no era gens habitual. El Club Natació Terrassa ha encaixat la 5ª derrota a la fase de grups de la Champions League de waterpolo després de sortir golejat a la piscina de l'OSC Budapest per un escandalós 21-4. El conjunt de Didac Covacho ha demostrat que no està en el seu millor moment. Aquest matí hi ha hagut plenari del Consell de l'FP, on hi són representats centres educatius i administracions. L'equip de govern municipal ho ha aprofitat per presentar les línies estratègiques de treball per aquest any. Terrassa estrenarà una fira d'orientació en formació professional. Serà els propers 28 i 29 d'abril al recinte firal i comptarà amb 47 estants on hi seran presents centres educatius públics, concertats i privats, universitats, centres per l'ocupació i empreses i gremis, entre d'altres. Aquesta ha estat una de les qüestions que s'han abordat en el plenari del Consell de l'FP que ha tingut lloc a l'Institut Terrassa. L'equip de govern, encapçalat per la regidora d'Educació, Teresa Ciurana, ha presentat les línies estratègiques per aquest 2020 pel que fa a la formació professional. Consisteixen en el treball en xarxa amb altres consells de l'FP i facilitar la formació als centres de treball i l'FP dual. L'FP dual consisteix que hi ha nois i noies que fan uns estudis que, a més, ho han de complementar amb una empresa, d'acord? Pràctiques, feina amb una empresa. I en aquest sentit ho farem també amb l'Ajuntament. Una altra de les línies estratègiques és adequar l'FP a les necessitats del sistema productiu. L'objectiu final és aconseguir més inserció laboral. En aquest sentit, l'informe del 2019 inclou una enquesta als graduats del curs 2017-2018. En el grau mitjà, més de la meitat dels graduats continuen els estudis i en 5 famílies professionals el percentatge d'inserció és de més del 50%. En indústries extractives, sanitat, fabricació mecànica, instal·lació i manteniment i hoteleria i turisme. En el grau superior treballa entre un 51 i un 82% de les persones graduades segons el cicle cursat. L'empresa de pràctiques continua sent la via més efectiva per trobar feina. El Museu de la Ciència ha estrenat l'exposició commemorativa dels 40 anys de ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. La celebració coincideix amb el centenari de l'arribada del tren de baix a Terrassa. Ferrocarrils de la Generalitat és avui l'empresa ferroviària europea amb més varietat de sistemes, amb línies de ferrocarrils suburbans, de mercaderies, cremalleres, funiculars, telecabines i remuntadors d'esquí. La companyia es va fundar al setembre de 1979 per salvar les línies que l'Estat volia tancar i va ser la primera empresa pública de la Generalitat ja restaurada. La celebració dels 40 anys és bon moment per fer repàs de tot aquest període. Des d'aquest dimarts i fins al 3 de maig, el Museu de la Ciència acull l'exposició de les 4 dècades de la companyia ferroviària. Bàsicament són plafons farcits de fotografies que van fer història com les primeres locomotores, les mobilitzacions populars per evitar el tancament de les línies a finals dels 70, el viatge inaugural amb el president Tarradellas o el trasllat pel centre de Barcelona de la primera unitat de la sèrie 111, tota una revolució a l'època perquè el blanc no era gens habitual. Ferrocarrils és això, no? Com diu la nostra, vaja, el títol de la nostra exposició, no? Compromesos i preparats pel futur, no? Nosaltres aquests 40 anys els hem volgut celebrar no mirant al passat, això també ho farem, no? Però no ens agradava massa, doncs, el fet de posar, doncs, l'accent en el cofoisme, de dir som una empresa que hem anat recollint històries en fallida per fer-les històries d'èxit. Parli de ferrocarrils, es parli d'estacions d'esquí o d'estacions de muntanya, es parli de trens turístics. És la culminació de tot un procés històric que podran veure en aquesta exposició, en la qual a dia d'avui
també una mica, tal com fa el nostre museu, es recull el passat, el present i el futur de cap on van els ferrocarrils de la Generalitat, amb tota aquesta tradició, amb tota la tecnologia actual i cap on es projecta també. Terrassa està fent la Revolució Verda i part d'aquesta Revolució Verda és gràcies també als ferrocarrils de la Generalitat. Necessitem unes ciutats que facin coses no només que les diguin, sinó que siguin valentes per fer a vegades canvis que són difícils d'explicar a la població, però si donem alternatives com són els ferrocarrils, vull dir, aquí estem i ho farem segur. La mostra té apartats dedicats al tren de Lleida a la Pobla, a les estacions d'esquí i muntanya i al metro del Vallès, culminat amb els perllongaments al nord de Sabadell i Terrassa, amb creixement d'usuaris exponencial. També hi ha vitrines amb reglaments de senyals i de circulació, bitllets, horaris, tarifes i publicitat. A banda de repassar els 40 anys de trajectòria, l'exposició convida a conèixer els plans de futur de l'empresa, que passen per la innovació, la connexió dels metros del Vallès i de Llobregat-Anoia, l'ampliació de la capacitat cap al Vallès o l'alta velocitat cap a Perpinyà, Montpeller i Tolosa de Llenguadoc. En aquesta inauguració, Ricard Font ha anunciat que a l'octubre, un any més tard del previst, començarà a funcionar l'aparcament dissuasori de l'estació de Nacions Unides. En podran fer ús tant usuaris del tren com el veïnat i inclourà un espai tancat per bicicletes. Font també s'ha referit a la necessària ampliació de la capacitat del metro del Vallès. Davant la petició de noves estacions al sud de la ciutat per part del govern municipal, Font assegura que ara és bon moment per plantejar-ho. Ara tindrem un nou pla director, crec que és el moment en què tothom doncs, ho pugui doncs, plasmar en el que sigui el nou pla director d'infraestructures. Una i dos, que també ho deia la tinent alcalde, ara hi ha el pla de mobilitat del Vallès, que és jo crec que és un instrument magnífic per poder plantejar la mobilitat amb una visió que jo crec que és molt important, que és la visió que incorporem al discurs del servei. Si nosaltres volem créixer en aquesta línia, i passar d'aquests 100 milions a quasi més de 200 milions de passatgers en aquesta línia, si volem reduir 15 minuts de viatge per poder tornar a recuperar aquells directes que podrien reduir a menys de mitja hora el desplaçament entre Terrassa i Barcelona, si volem fer això hem d'ampliar la capacitat i hem de duplicar la capacitat. És a dir, si ara tenim dos vies, n'hem de tenir quatre i en aquestes dues les especialitzaríem per anar directes a Barcelona. I els parlem ara d'un concert solidari per lluitar contra la metàstasi. Es farà al Teatre Principal divendres 20 de març. El que es recapti a Terrassa s'afegirà a una gran iniciativa impulsada per l'Institut de Recerca Biomèdica de Barcelona. Després de 40 anys de recerca científica, actualment el 60% dels tumors es curen o es cronifiquen. El 90% de les morts per càncer es deuen a la metàstasi, el procés que fa que reprodueixin aquestes cèl·lules malignes. L'Institut de Recerca Biomèdica té en marxa tot un repte des del 2019, recaptar 5 milions d'euros en 4 anys per investigar la metàstasi. Els diners acceleren els descobriments, però també és important la mobilització de la societat. Una d'aquestes iniciatives que s'ha sumat al repte és Terrassenca. El Llorenç Tarrida i la Inés són els promotors d'aquest projecte local. Intercanvien cors de roba fets per les dones de Can Orell a canvi de 5 euros. Ara han organitzat un concert solidari per recaptar molts més diners d'una sola vegada. L'Ajuntament hi col·labora cedint al Teatre Principal per acollir-lo. Serà el divendres 20 de març a les 7 de la tarda i porta per títol Suma el teu cor al repte metàstasi. La Big Band, Escola de Música i Dansa d'Esparreguera, el grup d'Havanera Saparranda, el Combo Aula de Música de Terrassa i Terrassa Gospel protagonitzaran el concert que estarà presentat per Francesc Mauri. Crear un moviment, com un moviment a la societat que impliqués a tothom, pacients, associacions de pacients, hospitals, empresaris, fundacions, institucions, i que es anés sumant cadascú de la manera que pogués. Vale? D'aquí que tot el repte, fixeu-vos que el que fa és sumar iniciatives. Les entrades costen 10 euros i ja estan a la venda. També es pot col·laborar a través de la fila 0. El Casal Cívic de Can Orell va acollir dissabte la presentació de la web Amunt Fibro, un punt d'informació i ajuda a les persones que pateixen fibromiàlgia.
Hi van participar la seva coordinadora, Mar Gómez, la nutricionista Susana Cánovas, la coach Alicia López i la instructora de Mindfulness, Esther Rojas. La fibromiàlgia es caracteritza per dolor musculoesquelètic generalitzat, però no és una malaltia articular. Es calcula que la pateix entre el 2 i el 6% de la població, sobretot les dones. I el ser un projecte doncs, ens permet que tot el temps que disposem el podem emplear en el que és el nostre objectiu, que és ajudar les persones amb fibromiàlgia. La casualitat ha volgut que la cantautora Ivette Nadal tingui un vincle amb Terrassa. De fet, el té amb Mutua Terrassa, on s'està tractant des de l'última recaiguda de l'anorèxia que pateix des de ben jove. Ara se sent més segura i a punt per promocionar el seu últim llibre de poemes, L'Àngel i la infermesa del pensament. Avui ha parlat obertament de la malaltia amb un equip de Canal Terrassa. Crec que estic en un bon moment, on la recuperació es comença a notar, i on puc tenir també petites sortides a la meva vida diària, com fer concerts, recitals. Per tant, jo diria que està una mica... estic fora de perill i està molt més controlat. Porto 4 mesos i una mica més, i jo crec que l'evolució i l'esperança que tinc aquesta vegada és molt més alta que altres vegades. Ha sigut a mesura d'anar-me fent gran i d'anar relativitzant i veure el perill de la cronicitat d'això. Per mi, fer cançons i fer poemes ha sigut el lloc i en el moment on sóc més lliure, no? Vull dir, quan tens una malaltia no ets lliure, i sí que quan pujo a l'escenari o quan puc expressar les meves emocions em sento lliure de dir, bueno, aquí expreso el que jo vull, ho vesteixo com jo vull i ho faig anar com crec que ha de ser. Et fa reaccionar a veure que és una malaltia molt difícil, molt complicada i que si no lluites molt fort, no, et pot acompanyar massa temps, no? I estic lluitant per això, perquè m'acompanyi el mínim temps possible, que ja m'ha fet prou la guitza. Terrassa ha celebrat 25 anys de l'acampada del 0,7% dels pressupostos de l'administració per l'ajut internacional. Ha estat en un emotiu acte als Amics de les Arts que ha servit per recordar aquesta lluita social. Els Amics de les Arts ha acollit un acte de commemoració dels 25 anys de l'acampada popular a places i carrers de Catalunya per destinar el 0,7% dels pressupostos de l'administració a l'ajut internacional. La xerrada ha comptat amb persones que van participar directament en els debats i les assemblees que se celebraven durant la protesta i de reconeguts activistes que donaven suport a la mobilització pacífica i continuada. Una protesta social fins aleshores inèdita i que anys després va repuntar en les acampades de l'11M. Va ajudar a crear consciència a molta gent, a despertar de que al món doncs, hi havia moltes desigualtats i que calia molta solidaritat i canviar el sistema. Per això es demanava, s'exigia als governs que donessin el 0,7% dels seus pressupostos per compensar les desigualtats al món. Va ajudar de forma immediata a crear el que ara tenim i que ja està normalitzat, que són els Consells de Cooperació. Però si es pot aguantar una mobilització continuada al carrer, pacífica, amb aquesta línia d'obrir les places i els carrers, al debat, a l'opinió, a la reflexió i a l'activitat, això és molt efectiu ara. El problema és aguantar això, no? Una acampada semblava un senyal de respecte, una petició pacient, a la qual, evidentment, el govern no donava mai resposta, i que, a més, tenia el doble vessant, no només de fer una acampada, sinó que al voltant de l'acampada hi havia tota mena d'actes cívics, de xerrades, de manifestacions periòdiques, de concentracions, de presència en els mitjans de comunicació, de manera que aquesta idea s'anés diferent. Ara, 25 anys després, veiem que el percentatge ha augmentat, però molt lleugerament, perquè d'aquell 0,07 del que li deia, hem arribat al 0,20, molt lluny encara del 0,70 que reclamàvem. A l'acte s'ha fet un repàs al context de la mobilització i al moment històric internacional en què es van produir, unes acampades que potser no van aconseguir la seva principal reivindicació, però van crear consciència social per a la defensa dels drets humans i en contra de les desigualtats al món. Un recorregut pel passat per articular les protestes del present. El tinent d'alcalde de Drets Socials, Noel Duque, i la regidora de Solidaritat i Cooperació Internacional, Teresa Ciurana, han rebut aquest migdia a l'Ajuntament els responsables de l'Institut Haitià
per l'Observatori de les Polítiques Públiques. Es troben a Barcelona per participar en unes conferències sobre la situació actual d'Haití, 10 anys després del terratrèmol que va devastar el país i va causar 320.000 morts, i també per tractar el futur de la cooperació internacional. En aquell moment, prop d'un 1,5 milió de persones van perdre casa seva. L'associació ALBA va organitzar diumenge un dinar solidari per recollir diners que els permetin fer activitats culturals en el marc del seu projecte terapèutic. L'acte es va fer al local social dels Castellers de Terrassa, que va cedir l'espai per l'ocasió. L'activitat també va servir per donar a conèixer la tasca que fa ALBA en la prevenció, orientació i el tractament de les addiccions. L'Assemblea de Dones d'Esquerra a Terrassa ha commemorat aquest dimarts a la seu dels Minyons el Dia Internacional de les Dones amb una xerrada sobre ecofeminisme. L'acte ha comptat amb la participació de Maria Valle Gómez i Cristina Baget Mestre, que han parlat de la relació entre ecologia i feminisme i com les dones interactuen amb el canvi climàtic i les seves conseqüències. Maria Valle Gómez és enginyera industrial especialitzada en termoenergètica. Cristina Baget Mestre és llicenciada en Ciències Ambientals, Comunicació i Cooperació Internacional, especialitzada en Justícia Climàtica. I en els propers 10 anys hem de fer i és la gran diferència. El Club Natació Terrassa va encaixar ahir una dolorosa derrota a la piscina de l'OSC Budapest en partit de la Champions League de Waterpolo. Els agarencs van sortir derrotats per 21-4 en un partit en què no van tenir cap opció. El Club Natació Terrassa ha encaixat la 5ª derrota a la fase de grups de la Champions League de Waterpolo, després de sortir golejat a la piscina de l'OSC Budapest per un escandalós 21-4. El conjunt de Dida Covacho ha demostrat que no està en el seu millor moment, que li ha passat factura a l'exigent Copa del Rei, i això s'ha traduït en els seus rendiments, ja que no ha tingut opcions de puntuar contra el tercer classificat i aspirant al títol. Des del 20 de novembre, precisament contra l'OSC a l'Àrea Olímpica, el Terrassa no perdia, encadenant 3 victòries i un empat. Els anfitrions han demostrat des del principi per què és un clar aspirant a la Champions. Han estat més intensos en defensa, més ràpids i amb un major encert de cara a porteria. Els gols locals han anat caient des de totes les distàncies i posicions, mentre que els terrassencs no trobaven la manera de superar la defensa rival. Al final del primer quart, els hongaresos ja guanyaven 5-0, mateix parcial en el segon. Víctor Alegre ha frenat la sagnia amb el primer gol de Garenc en el darrer minut. El descans ha arribat amb 10-1. L'OSC no ha aixecat el peu de l'accelerador en cap moment. Ha seguit trobant amb facilitat la porteria d'Aguilar, encadenant un nou parcial de 5-0. Alegre, l'únic inspirat en el tir, ha fet el segon pel Terrassa i en el darrer quart Bernat Sanahuja i Oriol Rodríguez han vist porteria. Tot i així, els hongaresos han seguit intensos tant en atac com en defensa fins a arribar al 21-4 final. Amb aquesta derrota, el Terrassa segueix 5è al grup B amb 13 punts, ja que el Marsella ha perdut contra el CUE el Dinamo Tbilisi. Això sí, els de Covacho pràcticament fan un pas enrere en les seves aspiracions de classificar-se per la Final 8, ja que el Lado Zagreb, que ocupa l'última plaça, ha guanyat a la piscina del Hannover i ja treu 6 punts als terrassencs. El capità del Club Natació Terrassa, Bernat Sanahuja, i l'atacant de l'Atlètic Barcelonet, Álvaro Granados, formen part de la llista de convocats per la selecció espanyola masculina per afrontar els quarts de final de la Lliga Mundial contra Sèrbia. Cauen dos jugadors del Terrassa que havien entrat en les últimes convocatòries, Alberto Barroso i Agustí Periques. De la convocatòria de 14 jugadors, 10 són del Barceloneta. Els quarts de final es disputaran a Belgrat el 10 de març. En cas de vèncer, el combinat estatal es classificaria directament per la superfinal i accediria a les semifinals d'aquesta fase prèvia europea. Empat del Jàbec davant el Girona a la divisió d'honor juvenil de futbol. El resultat trencava la ratxa negativa de derrotes de les últimes jornades. L'equip agarenc, però, està a 12 punts de la salvació.
Tres mesos després, la Unió de Futbol Base Java aquí a Terrassa va tornar a sumar la divisió d'honor juvenil. Va ser dissabte davant la visita del Girona, amb qui va empatar 2 a Can Jofresa. Un triomf que trenca una ratxa de 10 derrotes consecutives dels d'Edu Mota. El punt és meritori, ja que es va aconseguir quan jugava amb inferioritat numèrica, però insuficient per les aspiracions de mantenir la categoria. El partit es va posar coll amunt pel Java en el minut 24, quan l'àrbitre va assenyalar penal de Jara sobre Víctor. Lázaro, però, va endevinar la trajectòria del xut del davanter gironí. Lluny d'enfonsar-se, el Girona va seguir volcant-se a l'atac i tres minuts més tard, Martínez va rematar al fons de la xarxa una falta lateral. Sense temps a reaccionar, el quadre garenc es va trobar en la següent jugada amb el 0-2, obra de Turmo, en una jugada d'autèntic davanter-centre. El Girona va poder sentenciar en els primers minuts de la represa, però la falta de punteria i les aturades de Lázaro van evitar el tercer. Quan semblava que el Java que estava mort, va arribar la reacció local. Els canvis van sorgir efecte i l'entrada de Bayona als pocs minuts es va traduir en l'1-2 al minut 72. El gol donava esperances, però una vermella directa a Monxo, molt protestada per la banqueta garenca, va deixar els de Mota amb 10. Tot i la inferioritat numèrica, el quadre terrassenc va seguir creient. Primer ja ara va estar veient una pilota al travesser i quan s'estava exhaurint el temps, Toni Calvo rescatava un punt pel seu equip. Al final nosaltres no buscàvem el punt des d'un inici, però tal com s'ha ficat la primera part, perdent 2-0. Després, al final, amb l'expulsió, i jo crec que rescatar un punt avui ha sigut molt meritori per als meus jugadors i esperem que sigui un punt d'inflexió. Al final portàvem moltes setmanes de perseguint l'opció de sumar, no se'ns donava, per diferents partits, per diferents moments, i avui al final, mira, l'última sembla que no i l'acabem enxufant. Jo crec que això ens ha de donar una mica d'ales. El Java, que segueix cué, està a 12 punts de la salvació. Dissabte visita l'Atlético Villacarlos de Menorca, un rival directe. Un dels atractius del bàsquet local, any rere any, el torneig Ciutat de Terrassa Cadet que organitza l'Esfèric canvia de dates. La 27a edició s'avança el 3 d'abril. D'aquesta manera, el club vol incrementar el nombre d'espectadors al pavelló i facilitar l'allotjament hoteler a la ciutat, que en altres dates era molt més complicada. L'alcalde Jordi Ballart i el regidor d'Esports Miguel Ángel Moreno han conegut aquest migdia més detalls de la mà d'una delegació de l'Esfèric, encapçalada pel seu president, Joan López. La gran novetat dels equips participants és el retorn del Real Madrid després d'uns anys sense fer-ho. Ara sou entitat, ja. El grup de trap ballesà Àngela ha estrenat aquest dimecres el videoclip del tema Una de cada tres. Amb una lletra esfereïdora i imatges contundents, la cançó fa referència a l'activista negra i feminista Angela Davis per criticar la hipocresia d'una societat que es diu feminista, però que en realitat culpa la dona quan s'atreveix a confessar una violació. Àngela segueix la línia del moviment MeToo i s'estrena ara amb motiu de la setmana del Dia Internacional de la Dona. Els deixem amb aquest tema. Bona nit. Som milers violades a la feina o de festa, a casa o al carrer, tant la reina com la resta, empresari o obrer. Ho resistiu o no? Tant se val, és violació. Sort, amor, no t'ha passat. Se'm menja la culpa i la vergonya. Ahir em violaven, avui em feu conya. Si penso un moment, no disfruto el present, dissimulo i vaig fent. A un sopar, un esmorzar, tranquil, ja diràs demà. On ho dic i a qui li dic, a ma mare o un amic? Som-hi, potser és el millor. Em van violar.